En 3 sessions intentarem fer una aplicació de l'alfabet fonètic-numèric. Això pertany a la conferència de memòria més Mòria. El primer que farem és analitzar o estudiar-nos el mapa de comarques de Catalunya i els hi assignarem uns números i ens els hauríem d'aprendre. Aquesta ratlla vertical ara ens servirà per dividir visualment el mapa de Catalunya. Veieu, si ens fixem en aquesta comarca d'aquí, veiem que està marcant com una verticalitat, doncs seguint aquesta línia, encara que no veiem en el mapa, podem deduir que el divideix en 2 meitats, prenent com a referència aquest. D'acord? Recordeu que això seria Andorra. Doncs bé, ara, les comarques de Catalunya, aquesta li he assignat el 0. Partim de 0, després al final ja veureu per què. Vaig baixant verticalment, tinc la 1, la 2, la 3, la 4, i ara en comptes de seguir baixant, després més endavant ho explicaré, faig un gir cap a la dreta. Ara vaig cap a la dreta, només en l'arribar al 4, al 5, i ara segueixo baixant en vertical. 6, 7, 8, 9, i arribo a l'última en vertical, que és la 10. Això és fàcil de visualitzar, és anar baixant. Clar, què he aconseguit amb això? A l'haver començat amb el 0, haver fet aquest gir per arribar aquí al 10, aconsegueixo que la 1 està al costat de l'11, malgrat hi hagi aquesta franja que divideix, però veieu que la 1 està al costat de l'11, la 2 al costat del 12, la 3 al costat del 13. I ara sí, vaig baixant vertical, veieu que la segona baixo vertical. Clar, ara faig una desviació cap a l'esquerra, amb la qual cosa, què aconsegueixo? Que el 14 no està ben bé al costat, però sí que el 15 està al costat del 5, i segueixo baixant el 16 al costat del 6, el 17 al costat del 7, i fixeu-vos que el 18 està en l'horitzonalitat del 8. D'acord? Ara ja he acabat, i clar, dic, i ara el 19 on me'n vaig? Doncs aleshores el que faig és que busco l'horitzonalitat, 4 i 5, 9. 15 i 14, 4 i 5, també sumen 9. Per tant, si segueixo aquestes que sumen 9, això pot semblar una miqueta complicat, però un cop ho visualitzi, m'hauria de resultar fàcil. 4 i 5, 9. Per tant, aquesta serà la 19. D'acord? I ara segueixo baixant verticalment. D'acord? La que tingui a sota, 20, 21. Ara torno a sota de la 19, perquè aquesta ratlla em divideix el mapa, torno a sota de la 19, 22, segueixo baixant, 23, i ara només em queda, que aquí ja no puc, d'acord? Vaig baixant, faig aquesta petita corba, i tinc la 24. Aleshores el mapa em queda partit aquí per la meitat, i és lògic preveure quina serà la 25. Ara torno a començar a dalt de tot. 25, 26, 27, 28 i 29. Fixeu-vos una altra vegada la verticalitat. Torno a pujar, 30, em faltava aquesta d'aquí. Torno a pujar aquí, 31, 32, aquesta que està aquí al mig, que és una comarca nova, 33, 34, 35. Ara segueixo, 36,
37, 38, 39, 40 i 41. Tot això que us he explicat, ara si ens hi fixem, és relativament fàcil. Tingueu present que com que hem començat al 0 i acabem al 41, això vol dir que tenim 42 comarques a Catalunya. Doncs bé, la feina d'aquesta setmana Tècniques d'Estudi és tenir molt clar com numerar aquest mapa. És a dir, que després, sense veure jo la ratlleta, fos capaç de saber el número de cada comarca. Aquí us he posat algunes claus, la numeració no és a l'atzar, i us explico per escrit això que havia explicat de l'altra manera. A partir del 25 dic, crec que no hi ha cap problema, els 16 i 17 estan en l'horitzontalitat del 6, 7 i del 8, d'acord?